La setmana passada es vam informar que havia tornat el fred, doncs bé, esta els hem de dir que ja s'ha anat. Avui fins i tot a València els termòmetres han arribat als 30 graus. La saviesa popular diu que per març, marçades, i és de veres. La setmana passada vam patir unes temperatures més pròpies de gener. En canvi, avui ens hem despertat amb els termòmetres fregant els 30 graus. Per aquest motiu, molta gent ha decidit aprofitar el bon dia i se n'han anat a la platja. Es lo que la mínima de aquí es la máxima que tenemos nosotros allí. O sea que nada. Jo, esto es buenísimo, es genial, ya podía hacer así. Yo firmaba porque hiciera así todo el año. Esto es un privilegio. Valencia es una maravilla. Fíjate el tiempo que hace y la época en la que estamos. Es que es un gustazo, es impresionante. Però no es confien, perquè oficialment encara estem en hivern i la setmana que ve podrien tornar a tindre una davallada de temperatures.